T'agrada menjar peix saborós. Però mossegant un tros d'aquest peix, gairebé no penses en què va menjar ella mateixa. I val la pena pensar-hi. Segons estudis realitzats pels científics, més de 50 espècies de peixos consumeixen escombraries de plàstic que suren al mar. En absorbir activament una gran varietat de químics de l'aigua de mar, el plàstic es torna encara més tòxic. Petites partícules de plàstic s'empassen per moltes espècies de peixos i animals marins. Aquesta és una mala notícia no només per al peix, sinó també per a les persones que mengen aquest tipus de peix. Per exemple, s'han trobat trossos de plàstic a l'estómac de verat, llobarro ratllat i ostres del Pacífic. La vida marina confon el plàstic amb el menjar pel seu aspecte i olor. Els peixos poden emmagatzemar quantitats molt grans de substàncies químiques al múscul i al greix, que fins a 9 milions de vegades més que l'aigua on viuen. El consum d'aquest peix pot provocar alteracions cerebrals, trastorns reproductius i un augment del risc de càncer. Les futures mares també han d'anar amb compte en aquest tema per no fer-se mal a elles mateixes i als seus nadons. Aquesta no és una crida a deixar de menjar peix. Aquest és un motiu més per cridar la nostra atenció sobre la situació de la contaminació dels mars i oceans. Però en el format de consum actual, aquest problema no es resol globalment. No hi ha tecnologies de reciclatge de residus d'alta qualitat i reciclar-los no és rendible. Així que embruta amplis territoris a la Terra, als mars i als oceans. I això causa un gran dany no només a l'ecologia del planeta, sinó també a tots els éssers vius, incloses les persones. Però hi ha una sortida. Construir una societat creativa, on el valor de la vida humana sigui el primer lloc. En aquesta societat, netejarem els nostres rius, mars i oceans mitjançant la introducció de les últimes tecnologies de reciclatge.